aquest és un barri reivindicatiu, és un barri amb, amb una lluita veïnal molt important, però també és cert que ha estat un barri que nosaltres valorem històricament no ha estat prioritzat pels governs municipals, de fet no, pensem que no s'ha mirat gaire a aquesta zona de la ciutat i això ha creat i ha anat ampliant diferències. La Marina surt entre, entre els més afectats en temes d'índex d'atur, amb problemes o amb temes d'educació, de salut, acostuma a ser un dels barris que pitjor resultat, no? I al final sempre que fem anàlisis és un dels barris que tenen més diferències en negatiu amb la resta de la ciutat, però és cert que també gràcies a aquesta lluita i a aquest teixit associatiu s'han anat aconseguint algunes coses.